¿Y qué vas a ver con la cabeza robótica? Mencharme el mon. Això vol dir que te n'aniràs lluny. Aixina de lluny. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant millors condicions de vida i oportunitats perquè els nostres joves vulguen i puguen quedar-se. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. El Club de Fútbol Gandía prorroga 5 días la decisión definitiva. Es reactiva el servei de cita previa de la ITV, pero continúa lent. Frutas Amador y Opel y Citroën Alcodar Motors Gandía patrocinen els esports. Després de finalitzar el temps reglamentari que acabava ahir a les 23:59 hores, gràcies a la participació de l'Ajuntament de Gandia, ha hagut una primera pròrroga fins avui, on ha tingut lloc una reunió a quatre bandes. Per una banda, la del president de la Federació de Futbol de la Comunitat Valenciana, Salvador Gomar. Per altra, el regidor d'Esports de Gandia, Jesús Naveiro. També el representant dels socis del Club de Futbol Gandia, Rafa Nogueroles. I el representant del grup inversor brasiler, Salvador Marí. Després de la reunió, ha hagut bones sensacions i l'ente autonòmic ha donat una nova pròrroga per a solucionar els temes econòmics fins a l'Assemblea General que està organitzada este proper dimarts 27 d'agost. Així doncs, 5 dies extra per un costat acceptar l'entrada del nou grup inversor i per altra presentar l'aval de prop de 170.000 euros per a que deixin inscriure el club en Lliga Comunitat, però també, i crec que més important, per a que els 700 xiquets i xiquetes de la cantera puguin seguir jugant a futbol la temporada que ve, perquè sí, en cas de que haguera desaparegut el club, també haguera caigut tots els equips de la cantera on els xiquets i xiquetes havien confiat en poder jugar i també havien pagat una bona quantitat de diners al Club de Futbol Gandia. Així doncs, esperança per a poder seguir viu una entitat de 78 anys d'història que sembla podrà continuar els propers mesos i anys. Des de l'Ajuntament ens assabentem, ara farà 24 hores més o menys, a les 2 o les 3 de la vesprada d'ahir, que és el primer moment en el que l'Ibero Parry reconeix ja que està derruït o derrotat, crec que va ser textualment la paraula, i fins a aquest moment jo mai havia sentit parlar així a l'Ibero Parry, per això ens havíem cregut, no a l'inversor que va aparèixer l'any passat, però sí a la gestió de l'Ibero, que sempre ha manifestat que tenia un plan B, inclús un plan C, que no passava per este senyor i que anaven a solventar la situació del club. I així ha sigut, ens ho hem cregut. Fins ahir estàvem en un termini, com dius, in extremis. En un primer moment es va dir que tenia 24 hores, però és que no era ni així. El termini acabava ahir. Frutas Amador i Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia han patrocinat els esports. Ahir per la vesprada, un veler de 15 metres d'eslora va estar encallat a la platja de la Huir, a uns 50 metres a la vora de la mar. El responsable de socorrisme de la platja de Gandia, José Vicente Castelló, explicava que el problema podia vindre del màstil o del timó i que a causa del vent el veler va acabar en la costa, en una zona on les extensions d'arena són prou grans. Donada l'envergadura del veler, va intervenir fins a Salvament Marítim, que aconseguia alliberar l'embarcació passades les 8 de la vesprada. Els tripulants van estar salvaguardats sempre. De fet, no van voler abandonar l'embarcació. Aquest fet, finalment, es va quedar en una anècdota que va entretenir, això sí, tota la vesprada als banyistes que van seguir molt pendents de les maniobres del rescat. Gandia s'ha colat entre les 25 ciutats costaneres més barates d'Espanya per a comprar un habitatge. En concret, ocupa el lloc 18 d'aquest rànquing elaborat pel portal immobiliari pisos.com. Segons aquesta web, a comprar una vivenda a Gandia costa una mitjana de 134.000 euros, 1.490 euros per metre quadrat. Un preu que al juliol de 2021 era de 98.000 euros, 1.090 euros per metre quadrat.
Des del portal immobiliari assenyalen que els habitatges de costa han patit un important encariment del preu en els últims anys, superant en molts casos el 40%. Aquesta pujada de preus es deu, segons aquest portal, a la falta d'oferta d'habitatge enfront a la creixent demanda. La nova plataforma de web de gestió de reserves i pagament de cites prèvies de Citval ha gestionat ja un total de 55.795 cites per a dur a terme la inspecció tècnica de vehicles en les 13 estacions de la província de València. La consellera d'Innovació, Indústria, Comerç i Turisme i també presidenta de Citval, Núria Montes, ha destacat que aquestes xifres demostren que s'ha pogut corregir un dels grans problemes com era la disponibilitat de cites. A més, aquest fet ha generat que reforci la plantilla amb la selecció i la contratació a curt termini de 109 persones com a empleats fixos amb l'objectiu d'estabilitzar este servei públic. D'altra banda, la plataforma de gestió de reserves també ha posat en marxa un sistema nou de semàfors perquè els usuaris puguen conèixer amb més precisió la disponibilitat de cites en cada una de les estacions per a l'inspecció tècnica de turismes. Així, el verd indica que la cita prèvia es pot obtindre en menys de 30 dies. El color taronja indica que la disponibilitat es troba entre 30 i 45 dies i el roig a partir de 45. La Col·legiata de Gandia segueix amb el cicle de concerts a la llum de la Seu, que organitza en col·laboració del Departament de Turisme de l'Ajuntament de Gandia. La música gospel del grup Megoc serà la protagonista del pròxim concert que tindrà lloc aquest dissabte 24 d'agost a les 22 hores. Més de 80 veus i dues desenes de músics amenitzaran una velada sota la llum dels ciris, encara que en aquesta ocasió s'incorporarà també altres llums més festives. Recordem que abans de cada concert, a les 21 hores, està la possibilitat de realitzar una visita guiada al temple. Les entrades de la zona davantera per a aquest concert ja s'han esgotat. La resta poden aconseguir-se en la web de la Col·legiata, col·legiata.org, o en la pròpia taquilla en horari de visita turística. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.